Doncs és un espectacle familiar, però a més és una festa de cara al gènere del teatre musical perquè recorda els grans números d'algunes pel·lícules i d'alguns musicals. Una altra estrena, un altre show, el gran teatre del Broadway Road. La companyia no diu mai prou, una altra estrena per un altre show. La gent coneix Matilda, la gent coneix Frozen, evidentment per la pel·li de Disney, però són espectacles que s'han fet a fora i que aquí no hi han arribat. O un supercalifragilisticoespialidoso, no?, de Mary Poppins, que nosaltres el tenim amb la referència de la pel·lícula, però no de l'espectacle que s'ha fet, i que aquí podem veure aquest número, per exemple. Supercalifragilisticoespialidoso és una paraula de poders meravellosos que només la diuen els més grans i els més famosos. Supercalifragilisticoespialidoso. I em despertaré amb dibuixos animats i miraré la tele fins la nit, però ja no importarà perquè sóc gran quan sigui gran. Hi ha 4 actors professionals i després hi ha 7 nenes que van des dels 7 anys fins als 17, que són alumnes de l'Escola de Música Kiddy Musics, que és l'escola d'on neix aquest espectacle com a producció. Bon dia, good morning, és divertit estar amb vosaltres. Good morning to you. Quan la música sonava, el sol brillava alt. Ara surten les estrelles, massa tard per dir good night. Sense festes de Nadal, aquí no arriben regals, sols estem i seguirem, remejeu, desitgem, volem actuar. Que totes diuen que de grans elles volen ser actrius de teatre musical. I'm singing in the rain, just singing in the rain. What a glorious feeling, and I'm happy again. I la gent entra molt fàcil en l'espectacle i a més és que són com els grans números d'aquestes pel·lícules, d'aquests musicals, que alguns són clàssics, altres són més moderns, però que també ja s'han convertit en clàssics. I la gent entra molt fàcil, la història és molt senzilla, es reuneixen un grup d'actors que van assajar un espectacle i aquestes nenes que pul·lulen per allà pel teatre els diuen que elles també volen participar de l'espectacle i no estar allà fent altres feines que no els agraden tant. És un espectacle, això, per tota la família, la gent riu, la gent s'emociona, aplaudeix, segueix en palmes les cançons, vull dir que és una festa.